començar el ple ordinari del 13 de desembre de 2023. Primer que res, excusar l'absència de José, que sabeu que està treballant i no podrà vindre. I res, comencem el primer punt, l'aprovació de l'acte de la sessió anterior de data 27 de setembre de 2023. Alguna cosa en l'acte? Aprovem? Moltes gràcies. Aprovem per unanimitat. Passem al punt 2, aprovació de la modificació de l'ordenança fiscal reguladora de la taxa per prestació de servicis i utilització de les instal·lacions de la Casa de la Cultura i altres instal·lacions. Bé, com sabeu, portem una modificació de l'ordenança en la que se modifiquen dos articles, que és l'article 8 i l'article 10. En quant a l'article 8, se proposa per a persones empadronades una taxa de 31,12 euros i per a persones no empadronades en el poble un import de 151,12. Aquests dos imports de l'informe de l'enginyer, l'estudi econòmic que ha fet l'enginyer sobre calculant l'ús de les instal·lacions, el desgast dels materials, la part del segur, en fi, totes aquestes coses, els serveis, tot el que comporta, no? I vaja, que també se modifica també l'article 10, que és el de la fiança, i s'estableix una fiança de soci per a tots, no fent distinció de 182 en 24 euros. Pensava que també la fiança era molt baixa i jo crec que al final si un no ho tracta bé li torna la fiança i no té res que temer ni res. Però clar, una fiança tan baixeta, si algú fa algun desperfecte realment no cobreix pràcticament res. Entonces, en aquest import alguna cosa poden cobrir si hi ha algun desperfecte. Sempre que s'ha utilitzat s'ha tornat la fiança a tot, no? Però bueno, ahí està. Entonces, la proposta que es porta a ple, això ha d'estar exposat en el BOC, delegacions i tal, i s'aprovar-se definitivament, amb la qual cada que ho aproveu avui no es pot portar a terme ja avui. Aleshores, alguna cosa... No, perfecte, aprovem per unanimitat. Moltes gràcies. Bé, passem al punt 3. El punt 3 també és un punt d'aprovació del Pla Estratègic Local de Turisme Sostenible. És també un tràmit, perquè realment és un pla estratègic que ha elaborat el tècnic per a una subvenció i és un document que ho tingueu a l'abast, i suposo que l'europea que l'anirà i bueno, jo l'he vist que està molt bé i està prou bé i des del que Valles realment pot oferir ho ha replegat tot ahir i res, simplement se porta l'aprovació del Pla Estratègic de Turisme perquè se posa en el BOC, 30 dies, al·legacions i demés i ja es dona per definitiu aprovat si està correcte i ja està, tenim Pla Estratègic de Turisme Sostenible. En moltes subvencions, algunes subvencions expressis tindrem aquest pla també i en altres cultura també i també està bé que ordenem un poc totes les coses que tenim en aquest pla estratègic de turisme sostenible. Alguna cosa... aproveu per unanimitat? Moltes gràcies. Passem al punt 4, que és la designació del nou representant de l'Ajuntament de Valles en la Comunitat de la Costera. Sabeu que n'hi ha dos representants, en aquest cas estic jo i estava José, però José té el problema de la feina, amb la qual ell va presentar una renúncia a estar en la Mancomunitat i la meva proposta és que estigui Bendy com a representant de la Mancomunitat. Són dos representants i a voltes sabeu també que ara està molt justet de les majories en la Mancomunitat, no és com fa 4 anys i és important que en alguns moments que estiguin a tots, sobretot per exemple el ple principal per elegir el president o
bueno, quan hi hagi altres coses. Entonces, és simplement, en este cas, el que anarà a Bendy pues, com a representant de la mancomunitat, junto amb mi i ja està. ¿Vale? I es notificarà a la persona. Ja. I la mancomunitat ara sí. Sí, perquè va fer un requeriment i que volíem que notificara. Vale. Vale, pues alguna cosa... No. Vale, pues... Bueno, no ho aprovem. Sí. I en quant a mocions, no hi ha mocions. Punt 5, propostes urgents tampoc. I passaríem al punt de la secretària de control i fiscalització dels òrgans de govern. Que no la paraula a la senadora. En el CETU es el PMP, ¿vale? El informe del PMP del tercer trimestre de 2023, que este es de fecha 25 de octubre de 2023 y se va a rendir el 25 de octubre de 2023 también, al Ministerio, ¿vale? Y el PMP así tenía en el tercer trimestre 0,25 millones. Vale. Sí, això vol dir, pues això, el temps que entra una factura, hasta que se paga, pues... No se deben de contabilizar y pagar. En el curso 2 tenim el informe de les obligacions trimestrals, també de la data que és del 30 d'octubre de 2023 i també se va remetre el 27 d'octubre de 2023 i també està remetre en plaça al Ministeri, ¿vale? En les obligacions, el calendari de tesoreria, del trimestre i ja està. Deute que no tenim, l'actualització de les dades de cada trimestre. Y en el punto 3 el coste efectivo de los servicios, que este es el que tenim que registrar los 6 anys abans del dia 1 de novembre y ese coste efectivo de servicios de l'any anterior, del 2022, ¿vale? Se para el 2023 el exterior, pero es el 2022. Y también, pues, en las dades que nos hicía en ese cálculo de programa de contabilidad, se va a rendir al Ministerio en el 26 de octubre, ¿no? De 2023. Y se lo va a contar pleno. Y al punto 4, Los solucions de la canvia. son los usos de la vida. Ahí está. No, ahí simplement, pues, això tinc com sempre, no? L'índex de la resolució de l'alcaldia i si tingueu algun dubte en algun moment. No, des de l'últim pleno. Des del, sí. Així tenim, donem compte ara des de... Sí, va des de la 178 fins a la... No, 144, 148. 198. Però 148. Des de... La fecha, però... Des de l'últim pleno que fem del 26 de setembre hasta la fecha convocatoria de pleno. Pràcticament tot el trimestre. Sí, són... Bueno, 60 resolucions en 2 mesos, no? Pues sí. Sí. Bueno, exacte. Són, pues això, certificacions d'obra, relacions de pago, nòmines i modificacions d'alguna modificació de crèdit i pues això, també la mesa de contratació, l'òrgan instructor, no? per a lo de la realització de les vivendes. Són coses regulars. Si hi haguera alguna cosa que si hi haguera alguna volta extraordinària no s'ho comentaria, perquè no hi ha tampoc molt de vale? Molt bé. I nada, si hi ha alguna pregunta o algun prec, no? Pues donem per acabar la sessió. Moltes gràcies. A tu, Javi.